Malgrat el passat 30 de juliol l'Ajuntament de Barcelona decretava la fase d'alerta diürna del Pla Calor, l'1 d'agost un 33% dels refugis climàtics tancaran les seves portes. Ens preguntem quin sentit té anunciar un pla que promet que cada veí veïna tindrà a menys de 5 minuts a peu de casa seva un refugi climàtic, o afirmar que el llistat de refugis és molt més llarg que l'any passat, si després el 33% estan tancats. Denunciem l'incompliment de les obligacions de l'Ajuntament de Barcelona d'oferir una resposta excepcional davant un fet excepcional, com és l'onada de calor, i garantir espais segurs, espais confortables, que siguin accessibles amb horaris i també amb preus. Ens referim, per exemple, a les piscines municipals. A instàncies del nostre grup es va aprovar que serien gratuïtes, tot compensant els seus gestors, i el més calent és a l'aigüera. Només 6 persones estaran movent-se per la ciutat, oferint gorres i ampolles d'aigua als col·lectius més vulnerables. Aquest és un pla calor de cartó pedra, una simple campanya publicitària que per a res dona resposta a l'onada que estem patint a la ciutat.